Ja porto 3 setmanes de confinament. Trobo a faltar abraçades i a la meva gent. Tinc unes ganes boges, posar-me boes roses, fer un sopar amb els col·legues i poder anar a un concert i sortiré. No tornaré a casa en una setmana. No penso tornar. Oh, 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 oh. De fet ja tinc la llista de tot el que faré. Seuré en un xic